Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya. Departament de Recerca i Universitats. 15 per 15. El novembre de l'accessibilitat. La subtitulació. Què és? Per a què? Per a qui? Blanca Àrias Badia. Grup de Recerca Tradilex. Universitat Pompeu Fabra. Perfecte. Gràcies, Carme. Doncs soc la Blanca Àrias de la Universitat Pompeu Fabra i ara ens centrarem en aquest altre servei d'accessibilitat, que és la subtitulació. En aquest cas, a la pinzellada el que faré serà presentar-vos les característiques principals d'aquesta modalitat de traducció audiovisual. Us explicaré una mica quines són les pautes per a l'elaboració d'uns subtítols, és a dir, donaré aquests consells que comentava la Carme i m'aturaré un momentet dins del temps disponible a parlar de la subtitulació per persones sordes, perquè m'imagino que pot ser d'especial interès per a algunes de les persones que han assistit avui a la pinzellada. Per tant, comencem. Quins elements caracteritzen un subtítol? Probablement tots nosaltres hem estat en algun moment usuaris de subtítols. Fem un petit repàs d'aquestes característiques principals. Doncs, típicament hi ha un canvi de codi, hi ha una traducció que ara veurem de seguida, que pot ser una traducció interlingüística, és a dir, en què entren en joc dues llengües, o intralingüística, és a dir, d'una mateixa llengua a aquesta llengua, català-català, per exemple. Normalment és una modalitat que implica un canvi de canal. Estem més habituats a veure canvis de canals de l'oral a l'escrit, és a dir, un diàleg que en el text de partida és oral entre personatges, ja siguin reals o de ficció, que passen al canal escrit, però també podria ser un cas de traducció del canal visual gestual, per exemple, en el cas d'una persona que parla en llengua de signes catalana, que se subtitula i, per tant, cap al canal escrit. La posició prototípica d'un subtítol, recordem que és sempre al centre de la pantalla i a la part inferior. És un tipus de traducció que s'ha dit que és restringida perquè ha de tenir en compte unes característiques relacionades amb el temps que pot estar a la pantalla i quants caràcters disponibles tenim per una durada determinada. De seguida tornarem sobre això. I una altra cosa que caracteritza els subtítols és el seu caràcter efímer. És cert que podem fer pausa en un vídeo, la majoria de vegades, però normalment és una forma de traducció i un servei d'accessibilitat que apareix a la pantalla i desapareix. Això significa que és molt important fomentar una bona comprensió dels subtítols. Ara acabem de parlar de llenguatge clar, doncs en el cas dels subtítols és importantíssim expressar-se de forma clara i, de fet, una de les aplicacions del llenguatge fàcil de comprendre és en els mitjans audiovisuals per aquest motiu. Hi ha diferents tipus de subtítols en funció de les llengües que entren en joc. Ja he dit que poden ser intralingüístics o interlingüístics. En funció del públic a qui es dirigeixen, poden ser subtítols per persones sordes, poden ser per aprenents de llengües. És probable que hàgiu vist alguna vegada a vídeos de YouTube aquestes propostes que fan alguns creadors de contingut en què, per exemple, un element lèxic es destaca en un color perquè es pretén que aquell vocabulari s'aprengui a partir d'aquell vídeo. Hi ha subtitulacions específiques per diferents franges d'edat. Per exemple, podria haver-hi una subtitulació específica per nens o per adolescents. I també tenim el que anomenem subtitulació convencional o subtitulació per a un públic inespecífic, que és la que acostumem a trobar als mitjans de comunicació. En funció de l'autor dels subtítols, trobem subtítols elaborats per fans o per persones amateurs, que són els que a vegades viuen una mica al marge, diguem, de la legalitat i descarreguen contingut i el fan disponible a la societat amb aquestes subtitulacions pròpies, o tenim subtitulacions professionals. En funció del format, trobem subtítols automàtics, subtítols que han elaborat persones i poden ser subtítols en directe, com el que tenim a la sessió d'avui. En aquest cas és elaborat per una persona professional, és una transcripció, però també es podria fer fent servir una tècnica que s'anomena respeaking, en què amb tecnologia de reconeixement de la parla es genera un text escrit a partir d'un text oral. En funció de la posició del text, trobem subtítols, que són els més habituals, intertítols, que són els que hi havia també al cinema mut, en què, per exemple, entre dos fotogrames trobàvem un text escrit que ens explicava què passava en aquell moment. Fins i tot podien haver-hi
fragments de diàleg que s'explicaven a l'intertítol, o sobretítols, que són els que trobem típicament al teatre i a l'òpera. En funció del propòsit dels subtítols, poden ser informatius, que són els més habituals, ja siguin paraula per paraula o condensats, o poden ser creatius. Aquests són els que trobem, per exemple, en alguns gags humorístics en què la subtitulació, el contingut de la subtitulació no té res a veure amb el que en realitat diu el text de partida. I normalment això es fa servir en llengües que se suposa que són prou desconegudes pel públic d'aquest gag humorístic. L'Anna Matamala, que acaba justament de fer-nos la presentació sobre comunicació clara, va fer un llibre a l'editorial Eumo l'any 2019 en què parla de tots els principals serveis d'accessibilitat i en el capítol dedicat a la subtitulació explica quin és el procés típic de creació d'un subtítol. El repassem en un moment. Primer hi ha un encàrrec, s'accedeix a un material que és de tipus divers, però sí que és molt important que el subtitulador tingui accés a la imatge, a la part de la imatge, i sempre que sigui possible algun guió, millor si és el guió de postproducció, en què hi ha els canvis finals que s'han produït en aquesta imatge que s'haurà de subtitular. Aleshores es pauta aquest vídeo, aquests subtítols, és a dir, que s'hi incorporen els codis de temps per després fer la subtitulació, es fa pròpiament aquesta traducció, subtitulació i adaptació i finalment es corregeix i es revisa. Com deia al començament, ja que són unes pinzellades, us volem donar algunes pautes generals, però he de dir que totes les pautes que donaré ara s'han d'agafar una mica amb distància. Per què? Perquè cada client té una guia d'estil que s'ha de respectar. En alguns casos no hi ha una guia d'estil i és aquí on tenir una idea general de com se solen fer els subtítols pot ser molt important i per això us donem aquestes pinzellades, mai millor dit, sobre com fer subtítols. D'una banda, on se situen, ja ho hem dit, no? Sempre que... Ja sabeu que els subtítols tenen un màxim de 2 línies i sempre que siguin subtítols d'una línia, el text anirà situat a la línia inferior. La justificació típicament serà al centre de la pantalla, part inferior, també quan hi hagi diàlegs, que normalment s'assenyalen amb guionets davant de cada línia de diàleg. Amb diàleg em refereixo a diàleg solapat en un mateix segon que parlin 2 personatges alhora. El color dels subtítols pot ser blanc o groc. S'ha dit que el groc amb caixa negra de fons és l'opció més accessible, però segur que heu vist que les plataformes aposten clarament pel blanc i, de fet, ara, cada cop més el que es fa és apostar per la personalització, és a dir, tu aportes una opció, però al final l'usuari final decideix com vol consumir aquests subtítols. Això és ideal, perquè així tens en compte totes les preferències del teu públic. Però si no ho pots fer, doncs val més anar a l'opció més clàssica, que seria color blanc o groc, i lletra Arial, i 10 punts és una bona mida. Més característiques típiques dels subtítols. Quan abans s'ensenyava a subtitular, sempre es deia que el màxim de caràcters per línia, comptant els espais, i això és molt important, eren 36 caràcters. Però ara hi ha empreses com ara, per exemple, Netflix, que diuen que els subtítols poden tenir una llargada de fins a 42 caràcters, inclosos aquests espais. Per tant, com a orientació us diem entre 36 i 42 caràcters per línia és una bona extensió. Han de tenir una durada mínima d'1 segon, fins i tot si són subtítols molt curts, com ara un parlament en què només es digui sí, perquè això afavoreix la lectura. I una durada màxima de 6 segons a la pantalla, fins i tot si el parlament s'allarga una miqueta més. En algunes guies d'estil, això és fins a 7 segons. Es demana normalment que hi hagi una separació mínima entre fotogrames i que respectin els plans. Us he portat un exemple que m'ha cedit el meu company Guillermo Parra, d'un curt que es va estrenar al Festival Americana d'Andrew Lorig i en què podeu veure coses que no s'han de fer mai en subtitulació. Actually, I'm supposed to be with mom soon, so I gotta go. Ja veieu aquí, no? Aquesta línia llarguíssima, gens compensada amb la segona línia, i ara passarem a parlar de la segmentació i veieu aquesta A que penja de la primera línia. It was easy waking up every Saturday morning at 5 a.m. to take you to swimming. You made me join the swim team. Veieu que és un subtítol llarguíssim
que pràcticament arriba a les dues bandes. Això s'ha d'evitar sempre. Because your boss's son was the captain. Just like you made me take French classes because you wanted to thank my teacher. You loved La swimming. mateixa idea, no? Subtítols massa llargs en què no s'estan respectant aquests principis No, actually- generals. Aleshores, parlem ràpidament de segmentació. S'ha de fer amb criteris sintàctics. Aquí us he portat 3 exemples. Segur que recordeu de l'escola o de l'institut estudiar els sintagmes i les funcions dels complements i dels adjunts dels verbs o dels complements dels noms. Doncs això és exactament el que s'ha de fer quan se segmenta en subtitulació. Per exemple, davant de la frase "totes dues van marxar pel camí de l'esquerra", hem d'intentar prioritzar que quedi compensada la llargada de la primera i de la segona fila i hem d'ajuntar per on van marxar en un sol bloc a la segona línia. Un altre exemple. En Joan i en Xavi jugant a vòlei a la platja de la Barceloneta. Aquí ja veieu que el sintagma preposicional també queda tallat, no? Aleshores, millor dir on juguen a la segona línia, com teniu a la dreta. I un altre exemple, comprarem verdura fresca per al sopar de demà, doncs la finalitat, no? Per què la comprarem? Pel sopar de demà. Per tant, això aniria a la segona línia. Sempre és amb aquest criteri. Això és una convenció d'aquesta modalitat de traducció. Hi ha més llibres a l'editorial Eumo i manuals que parlen de com subtitular i us he posat aquí un exemple del llibre de l'Eduard Bartoy del 2012 que pot ser útil pels que comenceu perquè us diu aproximadament quants caràcters equivalen a cada quantitat de segons i mil·lisegons. En aquest cas, com que és una referència més clàssica, ja veieu que està pensant en màxim de 6 segons, no aquests 7 més flexibles que he comentat, i 36 per línia. 36 caràcters per línia. Us recomano també que doneu una ullada a qualsevol cercador d'internet per trobar eines per subtitular. N'hi ha moltes i moltes són gratuïtes i molt fàcils d'instal·lar perquè això us ajudarà molt a detectar errors en la vostra subtitulació. Si aneu als paràmetres a la configuració de l'eina que trieu i li dieu com voleu subtitular sempre, és a dir, aquests màxims que estem fixant en aquestes pinzellades, per exemple, no vull que cap subtítol es passi de 6 segons, no vull que cap línia es passi de 36 caràcters. Si teniu això ben configurat, l'eina us avisarà d'errors. Això és el que es fa servir molt sovint a l'aula de traducció audiovisual amb els estudiants perquè vegin on poden millorar. I aquí en teniu un exemple de com s'assenyalen en vermell problemes de pautatge, problemes d'ortografia. I, finalment, dedico només un parell de diapositives a parlar de la subtitulació per persones sordes, que, com diu la Belén Agulló en un article del 2020 de la Linterna del Traductor, no és només per les persones sordes, sinó que, tal com va dir la Florian Bardini l'altre dia en el cas de l'audiodescripció, és per moltes altres persones, no? Per aquelles persones que gaudeixen de veure versions originals, per persones que no porten auriculars un dia que van en transport públic, per persones amb dèficit d'atenció i per molts altres perfils. Aleshores, què cal tenir en compte en el cas de la subtitulació per sords? Això és un resum també del llibre d'Anna Matamala. S'han d'identificar sempre les fonts del so. En el cas de personatges, això es fa sovint amb colors. Així és com ho marca la norma UNE, l'estàndard espanyol, però també es pot fer d'altres maneres, com ara amb etiquetes, amb la posició del text, això és més creatiu, no? Si un personatge parla més a la banda esquerra de la pantalla, fer que el subtítol aparegui allà, i si parla més a la dreta, que aparegui a sota d'aquest altre personatge, o amb avatars. Avatars també és una solució molt creativa que no trobareu de moment a les plataformes, però que cada cop s'està posant més de moda a vídeos, per exemple, de YouTube, no? Si parla una persona que du gorra, doncs una gorra senyalitzarà quin és el seu parlament. Identificació dels canals que emeten el so, si no és evident per la imatge, no? Per exemple, que un so surti d'una ràdio o d'una televisió. Identificació de llengües que es parlen, sobretot si no són la llengua del text de partida. Per exemple, en una pel·lícula de llengua anglesa, que un personatge parli en italià, això es marcaria, no? Amb un en italià o en un parla en italià. Elements paralingüístics no evidents per la imatge, com ara rialles, trets prosòdics. Els efectes sonors són importantíssims, sobretot els que tenen una repercussió en el desenvolupament de la trama, com ara campanades o sirenes. La música. La música no és gens fàcil d'explicar, però diguem de manera molt ràpida que sempre anirà en funció
de com sigui el text que tenim davant. Cada text audiovisual ens dirà si cal una explicitació de quin és el títol de la peça concreta de música o quina és la sensació que transmet, no? Per exemple, una música de terror. I en alguns casos, sobretot si és pertinent per la trama, haurem de portar sencera la lletra de la cançó. I finalment, una cosa que a vegades es passa per alt és que en el cas de la subtitulació per persones sordes és important valorar si cal o no explicitar silencis, sobretot si són llargs. Fins aquí la pinzellada sobre subtitulació i, com ha dit l'Anna Matamal, hem rebut el finançament de la Generalitat per a aquestes pinzellades i moltes gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 15x15 al novembre de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.